quan ens vam plantejar fer un mòdul tàctil per aquest museu, una mica la idea principal va ser pensar en com podíem transmetre el que era el jaciment, el lloc, perquè l'Esquerda, a banda dels valors arqueològics que té, també és un lloc absolutament estratègic, com poden ser molts dels jaciments arqueològics antics, precisament perquè ocupaven llocs que tenien una funció estratègica. Aleshores ens vam centrar en això, en fer una maqueta que expliqués la part de restes ibèriques amb una cronologia que va des del segle VI, més o menys abans de Crist, fins al segle I, i després la part medieval. I per tant, doncs, aquí es pot veure la maqueta general de les estructures que tenim en el jaciment i després un detall del que seria la part de la muralla, ibèrica, i una altra amb el que és el conjunt de l'església romànica de Sant Pere i tot el que envoltaria la part de la Sagrera, podríem dir, de cases que envoltaven aquest edifici religiós, que és un edifici dedicat a Sant Pere. Interessant d'aquest projecte va ser la col·laboració de l'agrupació Pessebrista de Roda, que són una agrupació molt activa, que treballa des de fa ja més de 25 anys, que fa uns pessebres absolutament ben treballats i molt detallistes, i els hi vam demanar col·laboració a l'hora de fer aquesta maqueta.